Les anxoves de l'Escala van ser les protagonistes del capítol d'aquest diumenge del programa Export.cat de TV3. Es tracta d'una sèrie sobre els productes catalans a l'estranger i és un programa que a través de 13 productes de la terra creua les vides de ciutadans separats per milers de quilòmetres i amb referents culturals molt allunyats. En el capítol de diumenge es relacionava l'Escala amb Suècia. De l'Escala intervenien el president de la Confraria de Pescadors, Lluís Sureda, i la seva família, i en Pau López i la seva esposa, l'Anet, propietaris d'un restaurant a la vila. Ella és nascuda al país escandinau. Segons la presentació que en fa TV3, el mar com a font de vida i de riquesa és la premissa de la qual parteix un viatge que s'inicia a l'Escala amb els pescadors d'anxova Lluís Sureda i el seu fill. El municipi ens descobreix també part de la cultura sueca que viu a Catalunya amb en Håkan Ritzler, que ens trasllada a Estocolm, on compartim fotografies i conversa amb en David i l'Anna, que ens porta fins a Malmö, on l'Stefan Goransson distribueix les anxoves pescades a l'Escala per les botigues gourmet de la ciutat. Acabem el viatge amb el bon humor de la banda anomenada Billy the Vision and the Dancers, que ha posat música a l'estiu a Catalunya. És bastant interessant. Molta tramuntana fins a les 10, però a partir de les 10 ja sembla que tindrem tota la setmana, més o menys, de bon temps.